paraules d'en Daniel Cardona que podria haver plagiat sense provocar cap mena de sospita. En poc discrepem amb ell, els fills del seu pensament. Per exemple, els catalans hem demanat justícia i aquesta justícia Espanya no l'ha feta mai a cap poble. L'experiència del catalanisme polític ens aconsella el separatisme. En aquest aspecte no som nosaltres que hem escollit, ha escollit Espanya. Nosaltres no fem altra cosa que posar-nos en condicions tàctiques de defensa. Que Daniel, amb tots els respectes, per nosaltres Espanya no escull res. Sí, discrepem una miqueta, vaja, però no passa res. Els identitaris no volem l'estat català per zelar cap greuge amb Espanya. Volem l'estat català perquè som catalans, per haver desaparegut el nostre estat artificialment i per ser part de la natural condició de vida dels catalans. Res tenim contra els veïns, senzillament volem que això sigui veïns. Matisos banals. De fet, plenament cardonista és nostra concepció de l'Estat. El nacionalisme va de l'individu a l'Estat. El nacionalisme respecta i conserva l'ésser de l'individu, de la família, del municipi, de la comarca i de la nació. L'Estat, concebut pel nacionalisme, és l'organisme regulador de la llibertat. Que la llibertat d'un individu, d'un municipi, d'una comarca, no privi la llibertat de cap altre individu, municipi o comarca. Tal sembla que Daniel Cardona, amb aquestes paraules, ens parli d'una versió ideal i actualitzada d'aquell tarannà institucional que convertí nostre vell Principat en un niu de llibertats. I el subscrivim plenament, com no podria ser d'altra manera. I de fet el reblem. Volem un estat català tan modest, sanejat, útil i eficient com sigui possible. Un estat que no ens saquegi tributàriament. Un estat que no ens faci de mainadera, sinó d'àrbitre de nostra llibertat i de guardià de nostra identitat. Val. Fins aquí és el discurs doctrinari que en traiem. Vaja, jo crec que traiem el fet, tornaré a repetir, sí, sembla un lloro, tots els meus discursos últimament, però vull plasmar-ho d'una forma contundent. Feia, vaja, fa una temporada que no escolto els discursos una mica tòxics per part d'alguns socis que acostumava a escoltar quan estàvem a punt de fer les eleccions. Sí? Quan Renaixença podia haver obtingut alguna representació. I me n'alegro, perquè sembla que ara ens n'hem adonat que no hem de ser 70.000, que no hem d'anar venent el peix desesperadament i prostituint-nos, que sent els que som i conservant la puresa de l'ideal, en tenim prou i fem un servei a Catalunya més valuós del que podríem fer 170.000. Això és així, perquè, no ho dubteu, la senyora Sílvia Orriols, el nostre president, no ha volgut dir noms, jo els diré, perquè com a secretari d'una associació cultural no soc polític, per tant se me'n refum. La senyora Sílvia Orriols, ella pot ser molt identitària, però, vaja, la reunió aquesta amb el senyor Artur Mas, perquè van tenir una reunió, Artur Mas no és que de sobte tingués un moment de pulcritud mental, o sigui que evidentment es va trobar amb el senyor Aragonès i amb la senyora Orriols. Aliança Catalana està convertint-se en una nova convergència. Aliança Catalana es convertirà en una força política de primer ordre i es convertirà en una força política de primer ordre fent l'única cosa que es pot fer a la Catalunya Walk, que és renunciant al gruix dels seus ideals. Sí, nosaltres, molts de nosaltres, suposo que ara votarem Aliança, però no ho dubteu. D'aquí uns anys és possible que nosaltres siguem la nèmesis d'Aliança. Nosaltres els hi recordarem els seus orígens i els molestarem excessivament. Sí? Això ho hem d'entendre, perquè els nostres enemics de tota la vida, Esquerra o fins i tot Junts, en certa mesura, o la CUP, sí, els hi tenim fins i tot certa estima, cert carinyo amb els guarros. Sí, bueno, han estat aquí amb nosaltres des del principi, no? I ja els coneixem. Sí?
Ara acabo. El cas és que no pensem que ara que tenim aliança nosaltres som menys útils o menys interessants. És el contrari. Al contrari, si us plau. Quan aliança esdevingui força política de primer ordre, qui els recordarà l'essència? Qui recordarà a les persones que van estar al peu del canó des del minut zero? Qui els recordarà si el camí que haurà recorregut aliança per convertir-se en força política de primer ordre? Qui continuarà fent que Catalunya bategui com allò que realment és, amb la seva essència? Perquè és això el que som, el batec final. Ho he dit, som l'evolució final del catalanisme. Què quedarà si els 15 o 15.000 socis del moviment identitari català t'afegeixen? Què haurà passat amb l'evolució justa del catalanisme? Què haurà passat amb els ideals purs del nostre poble? Hauran triomfat els genocides, perquè ara sí que no tornaran a renéixer més. Som els últims i alçats hem de romandre. I pecant d'orgull hem de romandre. Pecant fins al final. Orgullosos, identitaris. Hi hagi a la Generalitat Aliança, la CUP, Vox, m'és igual. Hi hagin espanyols o francesos, o catalans en un estat independent. Fins a la plena restauració de la idiosincràsia catalana, fins a la plena normalització de l'ètnia catalana, amb orgull, pecant, però amb el cap ben alt, identitaris. Ens veiem en aquesta plaça, ara, l'any que ve, quan tinguem 70 anys i quan el jovent de Catalunya, rere les barricades, restauri la nació catalana en la seva plena glòria.